Avui ens tornem a mobilitzar per denunciar l'anunciada aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola, que és un atac inacceptable al govern de la Generalitat escollit democràticament per tots i totes les ciutadanes. Som una família que ja fa temps que és més que un poble. Una família que ja fa temps que camina de manera decidida i imparable cap a la República Catalana. Per això exigim al govern que declari ja la República sense més dilacions. Qualsevol altra cosa seria una traïció. La incorporació vostra de la joventut en aquesta lluita d'alliberament nacional és la millor universitat a què us podeu apuntar, perquè ensenya molt a qui vol aprendre. Llibertat, Jordi! Aquest procés no el va engegar ni en Puigdemont, no el va engegar el govern, no el va engegar el Parlament, el vam engegar nosaltres, al carrer. Per tant, nosaltres hi continuem sent i hem de continuar sent i apretant, defensant no les institucions, sinó la voluntat popular, el que nosaltres vam votar, el que nosaltres vam defensar i el que nosaltres hem desitjat. Per tant, sigueu-hi, això no ho pagarà ningú si no som nosaltres. Per tant, endavant. El poble té dos líders a la presó, el govern no en té cap. Per tant, el poble ha de seguir treballant i lluitant per aconseguir la independència del nostre país. Moltíssimes gràcies a totes i tots. Junts ho aconseguirem. Som el poble i tenim el poder. Hem de continuar fent-nos sentir. Visca la universitat, visca la democràcia i visca Catalunya.